Benvinguts i benvingudes al quartet bis des de casa. A poc podem tornar als petits comerços de proximitat. Podem anar a una terrassa o a la platja. Podem fer petites reunions en família. I agafar el transport públic. Però hem de seguir mantenint les mesures de seguretat. Ja es poden fer petites reunions en família. Dies, que feia que no venia a venir. Per això ens hem vingut a veure el meu germà, la meva cunyada i els meus nebots. Encara molt bo que te recupera, Ha estat emocionant retrobar-nos després de tot aquest temps. Ens fa il·lusió recuperar el contacte amb amics i família. Però penseu que cal guardar una distància de seguretat de 2 metres. Quan tot això s'acabi, el primer que m'agradaria fer és anar de viatjar amb els meus pares i amb els nostres amics. Aviam, l'entrevista d'avui. T'ofici pallasso, creador de Pallassos Sense Fronteres i del Circ. Medalla d'Honor de Barcelona i medalla d'or al mèrit a Belles Arts. Caram, Jaume, has treballat molt. Perdoni, senyor Doctor Poltrona, com estàs portant el confinament? Ep, escolteu o no? No, els ocells canten. Sabeu què ha passat? Ha passat que el món s'ha parat. I s'ha parat perquè em sembla que anàvem amb una velocitat massa grossa. I doncs jo aquests dies ho estic passant bastant bé perquè com que tinc el privilegi de viure enmig del bosc, enmig de la muntanya, enmig dels arbres, enmig dels ocells, enmig dels senglars, enmig dels conills, enmig dels raspenats i de tota aquesta gent que són els meus amics perquè a mi, francament, no em molesten, doncs m'ho estic passant bastant bé. Per una altra banda, trobo a faltar que aquí darrere meu, veieu que hi ha les carpes aquestes, normalment, a aquesta època de l'any, això s'omplia sempre d'uns riures, uns riures que sortien de dins, que de felicitat, i que podíem allà... podíem disfrutar moltíssim. I com que ara això no ho puc fer, doncs tinc aquest costat. Per un costat, estic molt content perquè la natura... Escolteu com canten? Però per l'altre costat, trobo a faltar els riures. I així vaig. Per aquests dies que teniu més temps, us recomano veure Moulin Rouge, un gran musical amb Nicole Kidman i Ewan McGregor. L'he escollida perquè fa 5 anys vaig fer amb la meva companyia de teatre una obra basada en aquesta pel·lícula. I la meva escena favorita és quan Christian, interpretat per Ewan McGregor, li comença a demostrar els seus sentiments amorosos a Satine, interpretada per Nicole Kidman, cantant Your Song. D'aquesta manera. Sat on the roof and I kicked off the moss. Well, some of these verses quite well, they got me quite cross. When the stars didn't shine, when I wrote this song, it's for people like you and I, keep and turn it on. Hola, t'he vist des de casa. Aquests dies ha gastat molts guants y mascaretas. Pero no se puede lanzar otras cosas a qualsevol lloc, menys al carrer. Amb molta cura ha de llançar guants i mascaretes al contenidor gris.
Ara que hem desinfectat les mans, et presentaré el tema de Jesus Me de Sit and Settle amb piano. No llenceu ni mascaretes ni guants al carrer ni al mar. Recordeu, que heu de mantenir distància de 2 metres d'una persona a una altra. Gràcies per tots els esforços que heu fet per evitar contagis i mantingueu la prudència. Un agraïment a tots els treballadors que fan possible que funcioni el transport públic. Molts ànims els que heu sortit de l'hospital i us esteu recuperant. Un agraïment també a tots els monitors i monitores que treballen als pisos tutelats i residències. I als polítics els demanem que també pensin en nosaltres